La Comissió de la Festa de Tardor ha presentat el programa d'activitats de l'edició d'enguany, que se celebrarà del 24 al 27 d'octubre i que inclou una trentena d'actes en els que han participat 56 entitats de la ciutat. Totes les entitats aquest any venen a representar aquestes, les entitats de 56, a més d'11.000 socis, que treballen de forma activa o solidària per tirar endavant els objectius i les missions que els hi són propis de cada una d'elles. Volem donar, seguir donant l'oportunitat a les entitats de Sant Cugat de visibilitzar-se el temps que els veïns i els ciutadans puguin passar per la festa de tardor, veure què hi ha, perquè Sant Cugat és més gran i potser no se sap el que hi ha, per tant que puguin saber on apuntar-se. La festa de tardor d'aquest any es celebrarà del 24 al 27 d'octubre i portarà pel lema Impuls a les entitats socials i culturals de Sant Cugat. Les entitats, evidentment, tenen part, depenen dels diners públics, però no cal oblidar que les persones les quals estem al voltant d'aquestes entitats també som una part molt important, no? I això també és com acaba el manifest. La intervenció acabarà tal com acaba el manifest, recordant a tothom, a totes les persones, que cal que s'impliquin en les entitats, perquè sense l'ajuda de les, evidentment econòmica de l'Ajuntament, però sense l'ajuda de les persones tampoc funcionaran. El cartell de la festa d'enguany ha estat creat per la plataforma SOS Maristany. La comissió de la festa ha triat aquest col·lectiu per reivindicar la importància d'aquest centre d'art municipal que s'ha vist obligat a tancar les seves portes com a resultat de les retallades. Fotografia amb un roure centenari, d'aspecte megalític, robust. La seva figura contrapicada es ramifica complexa i harmoniosament, com els habitants de Sant Cugat s'agrupen i creixen en un mateix gran organisme viu. Les lletres de bloc destaquen aquest esdeveniment singular en què les persones organitzen i decideixen el seu propi destí. Una de les novetats d'enguany ha estat la creació d'un codi ètic. Sí que ens agradaria que qui fos el beneficiat de la festa fos, a part o principalment, el teixit associatiu de la ciutat, no? De que ajudés a generar vincles que no existeixen o establir relacions entre les persones que participen de les diferents entitats, de forma que això, no? De que no siguem entitats aïllades, sinó que siguem entitats connectades. Els actes de la festa de tardor arrencaran aquest dijous 24 d'octubre, però es concentraran en el cap de setmana del 26 i 27. Podeu consultar-los tots al web tvsantcugat.cat.